Tú, Ed, Han Solo. Lo putero, borracho, que no acudís mai a casa. Lo que la va a dejar tirada en esta mierda de planeta. ¿Eso no? Te pasaré la radial del llom. ¿A tu no te han pegado mai? ¿Qui me va a pegar a mi, tu? No, jo no. Ta mare. Esteu dient que no puc passar a la carreta d'arròs del Tebre Sant Jaume? Me dieu que heu trobat caragol pom enganxat al xassis? Pues mira que sou poc saber, au que no es veu que és caragolet de la boqueta roja del carxofà. Sí que molts us dic que hi ve i me tenen ràbia. Pues se poden fotre això que tinc a la mà pel ses. Bona nit i arreando. A veure, tu saps lo que és això? Una botellita de mostra de Jack Master. Pues no, noi, això és poppers, m'entens? I una ensamaneta d'això i t'has de secar el cervell com una pansa. Hola, José. Vull comprar-me una bicicleta. Una bicicleta amb portamantes, però sense sillín. Així dins del sillín, saps que m'hi ficarà el sex? Ja ho saps. Au que sí, toma. Faig de veure que canto com si fos un rapero que te cagues. És que estos detrás hi tinc diners i no sé què collons fer. M'he fotut una pedra turmell al riu. He trobat un novio molt templat. I què tal? Però si en compte de passar l'àcid de sembrar l'arròs, però si tothom ho sap, que l'arròs naix al supermercat en bossa, ja no? Està acusat perquè suposadament traficant droga. Claro, lo que pasa que la meua és ecològica, no porta ni gluten ni lactosa. Sí que vostè mos estava comentant que treballa a un banc. Sí, tio, tinc un top manta. Lo d'ensenyar la polla pel WhatsApp ja cansava. Lo més xulo és el que jo, mira, mira. Els collons, hòstia. Bé, això ho porto. No sé si deu estar tallant pou de mármol, però m'estic quedant encartonat. Aita, i tota aquesta gent que fot aquí? Carnus! Atureu, s'enteneu què? Les frígoles ja les han fet nosaltres, les frígoles d'aquí, home. Calla, tontona, que nosaltres anem a calar gànguils, no ho veus o què?